Gràcies, Empar. Quin taller més xulo. I ara anem a donar pas a la nostra amiga Pupetes, que de segur està preparada per a contar-nos el seu conte. Pupetes! Pupetes, que ja pots vindre cap així? Ai, perdó, que estem confinades i confitades també. Doncs res, jo simplement us presentaré el conte que contarà la nostra amiga. Es diu... com es deia? Ah, sí! La Pez Paz. Oh! Mireu, vaig a canviar-me fins i tot el barret. Yeah! Ens anem a submergir en les aigües profundes per a escoltar el conte de Pupetes. Blu, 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 blu. Cora no está, pero está en su bolso. Cora no está, pero sí que está en su bolso. Claro, como estem a casa, confinades, pues he de contar el conte yo. Pero seguro que así están los protagonistas del conte. La Pez Paz, un conte de la mar, que es el conte de l'estiu. ¡No está! Pues si no está en paz ni Fico, ahora con conte. ¡Paz! ¡Fico! ¡Paz! ¿Qué? ¿Qué digueu? ¿Qué? No vos sé. ¡Que están ahí! Gracias. Mireu, pues presente a la Pez Paz. I així està el seu amic, El Pacífico. Sabeu què? Pacífico eren molt amics. Es volien molt. Sí, com Cora i jo. Es passaven tot el dia junts. Jugaven al pilla-pilla. A que m'agrade. A que m'agrade. També jugaven a cantar i ballar. Glu, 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 xof. Glu, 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 xof. Glu, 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 xof. I també jugaven a l'amagatall. Pague, Fico. oh, sempre jo. Conta, tu conta ahí. Conta, la. 1, 2, 3. Ai, m'amague. Ui, ja li val. No! No, ai, 3, 4, m'amague. Ui. Ja, no! Més, conta'm. 1, 2, 3, 4. Ja li val. Lo. Fico. ¿Qué? Fico. Mira, crec que ahí hi ha algú. Uy, qué por. Així que Pacífico es quedaren molt quietets perquè resulta que havien descobert mireu, era l'estrella mar, que estava molt pàl·lida i molt trista. Aleshores, la Pez Paz i el seu amic, el Pacífico, se preocuparen per ella.
Oh, ¿qué te pasa? ¿Qué te pasa, Mar? Ho, ho, ho. És que has vist al gran calamar? Tú! Que Gran Calamar es un tío y no fa por. Ja sé. Has caigut del cel i t'has pegat un susto. No, que es una estela de mar, no viu al cel, viu ahí a la mar. A veure l'estrela mar... Ah, ja sé! Això serà que has perdut el xupló. Que diu que no porta xupló, que ja és gran. Ui. Ah, ja sé! Ara sí, serà que té fam? Per això està tan blanqueta, tan pàl·lida, perquè no menja. Mar, a què tens molta fam? Diu que sí. I per què no menges? Diu que no menja perquè no té Posidònia que menjar. Perquè no la troba. Posidònia! La reina de la mar. Com és Posidònia? Mireu. L'estrela mar es va ensenyar una foto de Posidònia d'un selfie que va traure quan estava molt lluenta i molt guapa. Esta és Posidònia, la reina de la mar. Si pareix un aiporro, va dir. Però, Pico, com dius això? No és un aiporro, és Posidònia. Val, està bé, digueren el Pol, Fico i la Peppa. Nosaltres anirem a buscar a Posidònia, però... Per a on se'n van? Pues no ho sé. Així que l'estrela mar es va dir, per ací. Per ací. Bé, anirem per allà. I així que els dos amiguets, el Pol, Fico i la Peppa, Pacífico, començaren a viatjar buscant a Posidònia, la reina de la mar. No te maneges, estrela mar, que sí que ja tornem. Glu, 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 xof. Glu, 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 xof. La trobarem. Glu, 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 xof. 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 Calanque llum. Glu, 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 xof. Glu, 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 xof. Posidònia. Glu, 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 xof. Glu, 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 xof. Glu, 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 xof. Glu, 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 xof. Se castalló. Glu, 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 que pique, glu, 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 glu. I així va ser que, nadant, es trobaren amb les senyores meduses. Que eren unes senyores molt peculiars. Glu, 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 Hola, senyores meduses! Què busqueu? Estem buscant a Posidònia, que és la reina de la mar, perquè la nostra amiga, l'estrela mar, està molt trista i molt pàl·lida. Per favor. Pero si así no está Posidònia. No? I per a on estaria la Peppa? Però si és impossible perquè aquestes aigües són molt calentetes i la Posidònia està per allà, en aigües més fredes. Aneu cap allà. Així que la Peppa i el Pórfico se ficaren en marxa. Quan anaven a fer-ho, canviaren d'opinió. No, millor per allà. Però bueno, no, millor per allà. No, millor per allà. I així que Pacífico
científico diguen anirem per on vulguem. Adeu, senyores meduses! Adeu! Bluc, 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 Hem de ficar-nos en marxa! Ai, ai, ai! Per on era? Pues crec que anem per ací. No per allà, no per ací. Ui, ui, ui. Ai, mira, per allà! Anem per allà! Un peixet en el fons de la mar. Vinga a fer bambolles, vinga a fer bambolles. Un peixet en el fons de la mar. Vinga a fer bambolles, vinga a fer bambolles. Un peixet en el fons de la mar. Vinga a fer bambolles per anar buscant. Oi, oi, oi! Caram, no trobem a ningú. Posidònia! Quan de sobte va aparèixer un altre personatge de la mar. Mireu. Era un cavaller, però no era un cavaller de terra, era un cavaller de mar. Hola! Hola! Senyor cavaller de mar, em diuen Blayet. Blayet, resulta que estem buscant a Posidònia, la reina de la mar, perquè resulta que la nostra amiga, L'estrella mar està molt malalt. Va, ja està de tant de rotllo. Mireu, heu d'anar cap a... Heu d'anar... No, cap a... No, ai. Heu d'anar on vos porten les corrents mariners. Les corrents mariners? Vaja! Pues anem a deixar-nos portar per les corrents mariners. Ai! Ai, les corrents! Un peixet en el fons de la mar! Bambolles, un peixet en el fons de la mar! Blau! Blu, espera'm! Que divertit! Les corrents marines! Que guai! Upi! Ai! Mira, Blu, què passa, Blau? Què feu així? Vosaltres! Què feu? Ai! Què faran estos forasters per els nostres territoris? Bueno, territoris no, maritoris. De mar. Estaven descansant un poquet, perquè resulta que estem molt cansats de tant de nadar. Sí, has de veure. Peixes bonicos. Són bessons, Peixet, haveu vist a Posidònia? Estem buscant a Posidònia, la reina de la mar. L'heu vista per ací? Què diu? Que parla molt baixet. Has sentit, Fico? Sí, això és. Heu de buscar el color verd. I allí la trobareu. És una pista. Però aneu molt en compte. Que tingueu molta sort! Ai, les corrents! Ui, corre! Blu, blau! Has sentit, Fico? Que busquem el color verd. Ui, a veure, verd... Ah, mira, pupetes! Un color verd. No, però no és Posidònia. On trobem el color verd? A veure ahí dins, en les vostres casetes, n'hi ha color verd. Busqueu el color verd.
Bert. Un paisete en el fondo de la mar, vinga a fer bambolles. Fico, estoy muy cansada. Paz, y yo también. Ay, anem a descansar un poquito. M'estàveu cridant? Pa, desperta! És Posidònia! Posidònia, t'estaven buscant! Perquè resulta que Posidònia, que era la reina de la mar, estava molt mustieta i molt fluixa i no parava de tossir i estava molt cansadeta. Què te passa, Posidònia? Que resulta que estic molt trista. Per què? Per què? Has de vindre a ajudar a la nostra amiga l'Estrella Mar. No puc. Per què? Perquè resulta que jo estava així en la mar quan de sobte mireu la brutícia que n'hi ha al fons del mar. Hola! Oh! Aleshores, fins que això no estiga netet, no podré ajudar a ningú. Aleshores, la Pez Paz i el Pólfico digueren: nosaltres t'ajudarem. I vosaltres, des de casa, voleu ajudar a Posidònia? Sí? Pues anem a reciclar tot el que puguem, sí? Agafeu una bolsa i a ficar tot el plàstic que estiga per allí. A veure, mireu, aixina. Ja anem, Posidònia. Limpia, todo limpito. La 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 la. La la la. La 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 la. La la la. Oh. I sabeu el que va passar? Que poquet a poquet Posidònia va recobrar l'alegria Es va fer més forta. Moltes gràcies, xiques i xiquetes. una providència, vosaltres, que esteu fent molt bé. Això fora, al Fem. Li ho direm a Mr. Fem. Ara sí que crec que vas a poder ajudar a la vostra amiga, l'Estrella Mar. Anaren a per ella. Un peixet en el fons de la mar, vinga a fer bambolles, vinga a fer bambolles. Un peixet en el fons de la mar, vinga a fer bambolles per la Oh, Estrella Mar! Menja, menja! Hola! I mireu, així no se va quedar. Ara sí, a veure. Uau! Ara sí, Mira quin color de cara que té. Oh, gràcies, Posidònia. I així va ser com la Pez Paz i el Pólfico ajudaren a la seva amiga, l'Estrella Mar, que ja més mai va patir fam. Gràcies a tots i a totes per ajudar-me a contar el conte. I ja sabeu, a reciclar i a netejar. Adeu! Anem a despedir-nos en un ball, sí? Una, dos, i a la que va de... Tot el món, a terra! Al fons de mar! Ens convertim en peixets! Un peixet en el fons de l'estany, vinga a fer bombolles, vinga a fer bombolles. Un peixet
en el fons de l'estany. Vinga a fer bombolles per anar passant. Què hi fas tu, bonic peixet blau? Conto les bombolles, conto les bombolles. Què hi fas tu, bonic peixet blau? Conto les bombolles per anar passant. Peix, peixet, les bombolles com són. Grogues i verdes, grogues